Som-hi, que passen 7 minutets del punt de les 5 de la tarda i tal com fem cada 15 dies en aquest espai a Carrer Major, el programa de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona, passegem uns quants metres fins al racó de pensar, acompanyats del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya a la demarcació de Tarragona. I, de fet, avui comparteix uns minutets amb nosaltres la Míriam Torra, que és psicòloga i psicoterapeuta especialitzada en acompanyament familiar en la criança i la infància. Míriam Torra, molt bona tarda. Agraïts que hagi acceptat la invitació del Carrer Major. Benvinguda. Hola, bona tarda. Avui nosaltres hem de parlar de la depressió perinatal i, sobretot, entendre què és la depressió perinatal, centrar-nos també en els símptomes i en la manera com afrontar-la. Anem a pams, però centrem-nos en la terminologia, posem-nos en context. Què és la depressió perinatal? Doncs és l'estat depressiu que pot anar des de l'inici de l'embaràs fins als 2 anys de l'infant. Avui, preparant aquesta temàtica, tractar el programa d'aquesta tarda i també en contacte amb vostè, intercanviant impressions, m'explicava que no és únicament quelcom que es dona en la mare, en la dona embarassada, sinó que això pot ser en el si de la família. Mm-hmm. Sí, el fet de tenir una criatura és un fet, no?, que produeix molts canvis i, evidentment, doncs, necessita adaptacions i depenent de com un es pugui adaptar, no?, doncs, a vegades pot generar situacions de patiment. El que passa és que en els homes, doncs, ha estat poc observat i el que s'ha pogut veure, de fet, els estudis ara diuen que un 15% dels pares poden patir depressió, no?, perinatal també, i que la qüestió és que la simptomatologia varia i llavors això és el que fa molt difícil detectar-la. Si ja és difícil, a vegades, la detecció, no?, en les mares, doncs en els pares és molt més complexa. He llegit que es parla poc, que és una mica tabú i que alhora això contribueix també en que estigui infradiagnosticada, és cert? Sí. És cert. De fet, una de les coses que passa és que moltes vegades les mares tenen vergonya de dir que no s'estan sentint bé. Socialment, la idea de l'embaràs i del postpart és que la dona ha d'estar molt feliç. I a vegades costa poder parlar d'aquests sentiments d'ambivalència que es poden tenir. Fins i tot, de vegades, doncs, tenir moments de no estar feliç amb alguns aspectes dels canvis que estan havent. I tot això genera que quan a més això va empitjorant, no?, i aquesta dona lluny d'estar feliç, el que està és trista o no se sent capaç o se sent culpable de com ho està fent, doncs sent molta vergonya de poder dir això perquè no és una cosa que s'expliqui. Quelcom que hauria de canviar. De fet, aquests sentiments s'han de poder mostrar, s'han de poder extreure per tal de poder compartir aquestes experiències i alhora també poder trobar solucions. En tot cas, entenem que quan es comparteixen o quan es detecta que hi ha un problema és quan aleshores aquesta dona o aquest home, aquest pare o aquesta mare, és quan es posa en contacte amb l'especialista. En tot cas, abans d'anar a l'especialista, com podem detectar que realment alguna cosa passa que ens fa sentir malament amb nosaltres mateixos i això és conseqüència d'aquesta depressió perinatal? Bueno, d'entrada, el fet de detectar que alguna cosa passa que ens està fent sentir malament i que és una cosa que és immòbil, vull dir que van passant les setmanes i que segueix així o que van pitjorant, doncs ja vol dir que alguna cosa està passant, no? A vegades val més prevenir. Poder fer una consulta abans de que sigui algo ja cronificat o ja més greu, a vegades ajuda a que simplement, no? A vegades jo dic que un va al metge tant quan té un refredat, no?, com quan té una pulmonia, però si un va quan té el refredat, a vegades evita la pulmonia. Doncs quan un pot consultar el terapeuta tant quan té, no?, indicis de que algo no està anant bé, com quan ja veu que allò està anant molt malament, no?, doncs podem evitar que moltes vegades s'arribi a aquest estar molt malament. No sempre es pot evitar, però en molts casos sí.
I és molt important perquè no només és la salut de la dona, no? Sinó que al final els estudis que ens venen a dir és que això acaba cronificant formes de funcionament familiar que poden anar molt més enllà, no? Que aquells primers mesos amb el bebè. Senyor Torra, quan parla de prevenir, però vol dir que és quan es detecten els primers símptomes d'aquesta depressió perinatal posar-hi remei per tal de prevenir conseqüències més greus? O prevenir vol dir, per exemple, fer feina precisament per no patir cap tipus de símptoma de depressió perinatal? Prevenir seria, en tots els casos que sigui viable, no haver d'arribar a tenir els símptomes. Prevenir és també això que vostè deia, no? De poder parlar de com se sent algú i de que no se senti jutjat de au, va, és que has d'estar content, mira quin nen més sa, l'important és que el nen estigui sa i no? Això ja és prevenir. I això ho podem fer entre tots, no? El poder escoltar que cadascú se sent i viu la situació nova com pot. I això ajuda moltes vegades a que els símptomes no apareguin després. No sempre, però a vegades sí. Parlem de símptomes, precisament. És a dir, com detectem realment que estem patint d'aquest tipus de depressió que vostè ens explicava que costa també per part dels facultatius a l'hora de diagnosticar? Doncs si parlem de la dona, el que ja és un estat mantingut de tristesa, que és important diferenciar-lo del que es diu el maternity blues, no? Que és, bueno, una mica l'estat làbil que poden haver la primera setmana, no? de naixement del nadó, que és totalment natural, sinó que això es va com a perllongant o a vegades és que ve ja durant tot l'embaràs. Hi ha una pèrdua d'interès i d'il·lusió per les coses, unes ganes contínues de plorar, disminució de l'energia, alteració de la gana i de la son, sentiments de culpa de no ser una bona mare i un estat d'alerta i d'ansietat mantingut. Fixi's que és difícil perquè el fet de que aparegui un nadó ja porta, no, que s'alteri la son, s'alteri la gana, hi hagi una disminució d'energia, però és algo que va una mica més enllà, no, del simple fet del que suposa el trasbals de potser no dormir, no descansar o dels canvis de rutines. I en el cas dels homes, el que ja és més aviat un estat de nerviosisme i agitació. Sí que mantenen l'estat d'ansietat i a vegades va associat un estat de molta irritabilitat fins a arribar a punts d'ira que poden tenir a vegades a veure, no? a aquesta por a sentir-se desplaçats i uns canvis d'humor freqüents amb una apatia i una desmotivació generalitzada. Doctora, ens està parlant ens posa aquests exemples, no, de persones adultes, de l'home, de la dona, del pare, de la mare. Es poden donar aquest tipus de depressions també, per exemple, en els germans? Parlaríem, doncs, dels fills grans que veuen com apareix un altre membre en la família. I precisament li faig aquesta pregunta tenint alguna cosa que apuntava ara, que és sentir-se desplaçat, que hi hagi canvis de rutines en el si de moltes famílies. Bueno, per això deia que semblava una cosa, no només de la dona, però el que un membre de l'equip, jo sempre dic que una família és com un equip, doncs si un membre de l'equip està patint, automàticament se veu ressentit tot l'equip. I el nadó també. De fet, hi ha nadons que mostren símptomes de depressió ja a les poques setmanes o els primers mesos de vida. I els germans poden sentir, no només hi ha prou difícil, és el naixement d'un germà, no? Com per exemple que el pare i la mare no se trobin massa bé i no se sentin massa capaços, no? de tirar-ho endavant. Així que és important i això també és un efecte de prevenció. És a dir, poder acompanyar tot això ajuda a prevenir moltes dificultats de les que poden venir després en tots els membres de la família. També de salut. I ara em refereixo a salut física, eh? Els estudis mostren que quan se pot contenir tot aquest patiment mental, aquestes famílies emmalalteixen menys, aquests infants han d'anar menys al pediatre i tot plegat tenen una salut millor.
Senyora Torra, com hauríem de diferenciar el que realment és un símptoma d'aquesta depressió perinatal d'un símptoma que pot no tenir res a veure precisament amb aquesta depressió, sinó que sigui un altre tipus de trastorn fruit d'aquest canvi d'hàbits en uns primers dies en què, per exemple, aquest nounat arriba en una llar? La qüestió és la cronificació, és a dir, quan apareix un nadó, doncs un dia et preocupa que no he dormit, el dia següent et preocupa si ha menjat prou, l'altre dia et preocupa si hi ha... En canvi, quan la cosa s'ha anat cronificant, és com que hi ha un estat de preocupació, però que no respon a una cosa concreta que ha passat, sinó que allò s'ha convertit en algo que s'ha quedat allí com de base. Pensant, per exemple, amb això, no?, del sentiment de culpa, a vegades les mares o els pares poden dir, ostres, és que he fet això i potser això no ho hauria hagut de fer. Però respon a algo que ha passat. No? Quan la cosa ja se va cronificant, les mares el que diuen és ho faig tot malament. I potser veus el nadó que està bé i que està ben atès, però elles senten que ho fan tot malament. No? O un pare diu, bueno, a mi no em necessiten per a res, jo ara me'n vaig a fer una altra cosa perquè jo aquí no sóc necessari. No? Dius, bueno, potser... I pots veure com el nadó i la dona li estan dient, no, no, vine, ajuda'ns, no? Col·labora. No acaba de respondre, és més una sensació, no? de que algo no encaixa, però no es pot determinar què és el que no encaixa. Llavors és més difícil solucionar-ho. Ah, entenc que no té res a veure amb aquest sentiment de sobreprotecció que puguem tenir cap a l'infant, no, doctora? No, el sentiment de protecció cap a l'infant és totalment natural. I poder, per això deia que el primer pas és poder reconèixer que la criança, no, és ambivalent. Perquè un ho vol molt, però al mateix temps perd, no? I pot pensar, ostres, jo ara voldria estar fent això i no ho puc, però al final em compensa, però avui he tingut una mala tarda i avui no sé segur si em compensa o no, no? El poder veure que un no només està content d'això, sinó que a vegades doncs, ha de fer renúncies i això ho dificulta. Mm-hmm. Senyora Torra, i això directament com afecta a l'infant? És a dir, ho percep aquest nadó, aquesta angoixa dels pares? Percep que en els progenitors alguna cosa no acaba de funcionar tal com hauria de ser? És a dir, ho pateix directament aquest nen o nena? Els estudis el que ens diuen, evidentment, després cada cas és individual, no? Però els estudis el que venen a dir és que al final s'acaba generant una forma de vinculació, sobretot si això es va perllongant amb el temps, no? I ara, per exemple, pensava en una persona que em va consultar amb 40 anys dient-me que feia 20, que estava en una depressió postpart. Doncs els vincles que es van establint a vegades se poden alterar. Perquè una mare o un pare que no se sent capaç a vegades delegarà. I el nen potser sí que té un vincle amb algú que li està podent cuidar, no? Però aquests pares no estan podent fer aquest vincle perquè no se senten capaços, no? de poder-lo fer amb el seu nadó. I això, evidentment, doncs, té efectes. En aquest cas, parlem d'una depressió doncs, que ens acompanya ja al llarg de la vida quan es cronifiquen tots aquests símptomes. O parlem de quelcom que ho podem acabar redireccionant. És a dir, hi ha un tractament per aquest tipus de depressió concreta? Sí, sí, sí. El cas que jo ara ficava era un exemple molt particular, no? Però en general és que duri durant les primeres etapes de l'infant. Però si no hi ha un tractament, és a dir, si no hi ha una psicoteràpia i en els casos en què sigui necessari, no? Un acompanyament farmacològic, moltes vegades pot quedar un estat depressiu crònic en aquesta persona. Que s'inicia en aquest primer període, no? O sigui, l'inici del procés depressiu era una depressió perinatal, però això ha anat desenvolupant a una depressió que s'ha anat cronificant al llarg dels anys. Com es treballa en aquest sentit? Una cosa és el tractament farmacològic, que ara vostè apuntava. En tot cas, com el terapeuta, en aquest cas, vetlla per poder superar aquest entrebanc que significa l'arribada d'aquest nou membre de la família?
Doncs d'entrada, donant espai i escoltant aquesta mare que inicialment vindrà amb aquest bebè o vindrà embarassada i podent veure per què ella se sent com s'està sentint, perquè una altra cosa són els desencadenants, i els desencadenants sí que són molt variopintos. Podem parlar des de, a vegades, no? Coses que un ha anat acumulant i que en aquell moment sent que ja no pot més. A vegades poden, també hi ha hagut embarassos de risc, tot això predisposa més a que després hi pugui haver, no? més predisposició a una depressió. A vegades hi ha hagut parts molt traumàtics, és a dir, dependrà molt de quins són els desencadenants de tot això, però al final el que es tracta és de poder escoltar i anar veient en concret aquella família que és el que necessita i anar acompanyant d'una manera en què no es senti jutjada i que pugui anar trobant la manera de fer de mare. I a més les maneres de fer de mare són úniques i per tant que pugui anar trobant les seves fórmules de fer de mare. Llavors això, hem dit, el simple poder-ho anar fent ja fa que com que el nadó respon, esta mare se vagi enfortint. Afecta també, suposo, com amb tantes altres coses, l'entorn, el context en què ens trobem. No sé si podem parlar fins i tot de zones o àrees geogràfiques. I ara aquí li preguntaré allò de el camp de Tarragona. Es dona precisament aquest tipus de depressió perinatal? Va acompanyada, per exemple, també de l'ús de tecnologies, de tots els inputs que ens puguin arribar, que fins i tot podem qualificar de sobreinformació. Tot això, tot aquest panorama, l'entorn, vaja, suposo que influeix moltíssim. Sí, l'entorn influeix moltíssim. Influeix el fet de que algú se'l reforci en el que està fent, no? A la criança, com que amb algú se l'estigui qüestionant. A vegades sí que és cert que la sobreinformació el que fa és deixar amunt una mica sense saber què fer. Llavors, és important no perdre, no, això que és l'instint, no, que és el que un li neix de com ha de cuidar i de lo que aquell nadó està demanant. I l'entorn també influeix en si és un entorn que permet expressar-se o no. Si és un entorn que està culpabilitzant i dient com s'haurien de fer les coses o no. I també, com no, l'entorn Covid està influint, no? Que això potser és més context que entorn, no? Però el context Covid hem vist que ha fet disparar de forma important tota la salut mental, no? Però aquesta també, perquè deixa les mares soles, o a les famílies en molts moments els ha deixat sols, no? I això, hi ha un proverbi africà que diu que per a criar un nadó fa falta tot un poble. Doncs actualment les dones s'han vist moltes vegades fent les ecografies soles, passant l'embaràs, la part mèdica soles, els pares no han pogut entrar en segons quin moment, les situacions, no, de naixement, la família a vegades no ha pogut i han quedat moltes vegades moltes mares soles degudes a tot els protocols Covid i ha fet que empitjorés la salut de moltes. Entenc, però, que aquestes dades s'han de poder reconduir ara a mesura que anem sortint de la pandèmia. No sé si d'això en tenen constància ja o es pot demostrar que de la mateixa manera que els indicadors epidemiològics diuen que hi haurà una primavera i un estiu força més tranquil, vol dir també que en aquest context la situació serà una miqueta més planera. Sí. El que passa és que les mesures de prevenció dintre dels hospitals segueixen estant elevades. Llavors, això sí que dificulta a vegades, no? que pugui haver accés de moltes coses que abans sí que n'hi havia. És evident que ha de ser així per la salut general, no? Però bueno, com hem vist moltes vegades en aquesta pandèmia, el que afavoreix per una banda, a vegades ho està desafavorint d'una altra. I potser està bé saber-ho, no perquè ho haguem de remetre, que esperem que tal com va, no, s'acabi remetent, però sí perquè ajudarà a entendre. No sé si disposen vostès de dades a nivell de demarcació de Tarragona o a nivell de l'àmbit català o a nivell ja de l'estat espanyol per comparar amb d'altres regions, per exemple, d'Europa.
Perquè de la mateixa manera que la natalitat no és la mateixa a casa nostra que en un altre lloc del món, entenc que aquesta depressió perinatal en els seus índexs tampoc són els mateixos aquí que en una altra part del planeta. No, han d'anar variant, però el cert és que jo les dades... Tinc la dada general de que és una de cada 10 mares, però desconec per cada zona si com augmenta o disminueix. La psicologia perinatal és una branca que penja de la psicologia. De fet, hi ha la figura del psicòleg o psicòloga perinatal amb una preparació específica. I és més, senyora Torra, hi ha una Associació Espanyola de Psicologia Perinatal. Suposo que és a l'hora d'establir aquestes sinergies, aquests coneixements, a l'hora de compartir també totes aquestes problemàtiques. Entenc que aquestes sinergies, aquests llaços, els permeten, en el marc de consultes professionals, poder trobar solucions que puguin anar bé en una majoria, no?, de famílies que pateixin d'aquestes problemàtiques. I permeten també un abordatge multidisciplinar, perquè al final un treball molt important és el de l'equip que està atenent, siguin pediatres, siguin llevadores, siguin infermeres, i permet que l'equip mèdic pugui parlar aquest idioma. I hem de dir que penso que en els últims anys hi ha hagut un avenç molt important, no?, de com s'està treballant tot això des de l'àmbit mèdic, i que això afavoreix no només la detecció, sinó que la prevenció i l'acompanyament de les mares ajuda molt. En seccions anteriors, de la mà del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, la demarcació de Tarragona, hem posat en relleu dades estadístiques, sobretot de la incidència de la Covid i el que ha comportat això també per la salut mental. I explicàvem també en programes anteriors que en el futur requerirem de més ajuda per poder resoldre aquests problemes que potser a dia d'avui encara no estem patint, derivats de la salut mental. Entenc que això va de bracet també a la problemàtica que avui estem retratant. És a dir, la corba també anirà en augment de cara al futur d'aquesta depressió perinatal? Bueno, el que sabem és que ara va en augment. No sabem si quan les mesures puguin baixar i l'entrada als hospitals pugui ser com era abans, no?, i puguin haver doncs, el que la mare necessiti, tot i que a nivell mèdic s'està donant i els equips mèdics em consta, no?, que fan tot el que poden més. Esperem que això torni a posar els nivells d'abans. El que passa és que després, com dèiem, té algo a nivell de salut mental general que està afectant i no sé quina incidència podrà donar, no?, el fet d'una cosa sumada a l'altra. Però en aquest cas, com que aquí és imminent, les dades ja les estem veient i les depressions perinatals estan en augment. Doctora, quin paper poden tenir, ja que parlava també d'afrontar una problemàtica d'aquestes, confiant-la doncs, professionals com vostès, però quin paper poden tenir, per exemple, entitats, associacions, grups de famílies entorn de la maternitat? Ja no parlo ara, per exemple, d'associacions de famílies o de llars d'infants, sinó situem-nos amb entitats d'alletament o de criança, que de tant en tant també passen per aquí els nostres micròfons. Quin paper tenen aquest tipus d'organismes? Bueno, jo crec que d'entrada fan un paper d'acompanyament molt important i és preventiu el que una mare o un pare o una família no es senti sola, no?, en aquest procés, en el que estigui atravessant i ho pugui compartir amb uns altres, ja fa un paper preventiu. Després acostumen a ser uns grans detectors i que poden tenir un vincle prou gran, no?, amb aquella persona com per a poder-la acompanyar, que pugui fer una consulta, que pugui saltar aquesta barrera del que diran de mi. Així que penso que fan una gran tasca, a més de que generalment fan una tasca de divulgació, que també ajuda que més gent sàpiga, és a dir, només protegim allò que coneixem, no? Doncs com més coneixem, més protegim.
I ja per acabar, una darrera qüestió que li vull traslladar, doctora, què és, què hem de fer si detectem realment que una família o un pare o una mare o un futur pare o mare passa per una situació d'aquestes? Si som amics, si tenim aquesta confiança, com podem ajudar aquesta persona? Pues d'entrada, ajudant-lo a que pugui fer aquest pas de demanar ajuda. I després, escoltant sense jutjar, entenent que pot ser difícil i sobretot això que a vegades amb tota bona intenció volem fer, que és dir, bueno, però tot, no? Però tot està bé, o intentar assenyalar les coses positives, o dir, a vegades val més no dir res i escoltar com s'està sentint i entendre, i intentar acompanyar perquè pugui buscar l'ajuda que necessita. Cada 15 dies tenim espai amb el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, la demarcació de Tarragona. Avui hem dedicat aquests minutets a entendre la depressió perinatal. I agraïm moltíssim a la Míriam Torra, que és psicòloga i psicoterapeuta especialitzada en l'acompanyament familiar en la criança i la infància, que ens hagi fet confiança. I, a més, ens ho hagi explicat d'una manera tan natural i planera, jo crec que entenedora per tothom. Esperem haver contribuït també a aquelles famílies que travessin una situació d'aquestes, a mostrar aquesta confiança i a dir que tenen doncs, tota la complicitat que puguin estar buscant a les zones de la seva ràdio local. Míriam Torra, agraïts de la seva participació al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Moltes gràcies.